Marc Porto. D'acord? Un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies, Batge Reial, per haver acceptat la nostra invitació de venir a acompanyar-nos en aquesta diada on els nens i nenes de l'Escola Sant Andreu de Llavaneres celebrarem tots el tradicional concert de Nadal davant de tota aquesta munió de pares, mares i familiars. Igualment agrair al senyor batlle del nostre poble que ha acceptat també acompanyar-nos en aquest acte. Abans de començar, us voldria recordar que aquest és un acte escolar que hem preparat amb molta il·lusió i que esperem sigui del vostre grat. Deixeu-me agrair públicament per la realització d'aquest concert de Nadal la col·laboració de tots els mestres de l'escola, també el suport que ens està donant un grup de pares i mares de l'AMPA, igualment la il·lusió que han posat tots aquests infants que teniu aquí al vostre davant i també la feina feta aquestes darreres setmanes per la comissió de la festa de Nadal, en particular de la Neus Dinàs, la Teresa Iberta i Julià Barbosa. Per tots ells un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies. També us voldria dir, pares, mares i familiars, que quan acabem el concert, si us plau, no us mogueu del vostre seient fins que tot l'alumnat de l'escola hagi abandonat el pavelló. Això és molt important.